En Gràcia. Què? El braç. Sí, mira, mira. Va, prou, que et faràs mal. Que no, mira, és rotllo... ¿Te gusta conducir? Més aviat és, ¿te gustaría ser como Cervantes? Apa, Pep, no siguis... Ah! Pep, he estat pensant que Gabriel potser quedaria millor una maraca en lloc d'un clarinet. Hey, Mr. Woody Allen? Ei, com està? Miri, com que vostè toca el clarinet, tinc una oferta que no pot rebutjar. Tenim una plaça lliure al grup Gabriel. Com diu? No sé tu gaire bé. Que està en un túnel. Ah, que està a Xina adoptant la seva futura esposa. Ah, faci, ja el tornaré a telefonar.